Som aquí fent camí per salvar tot el món. Si lluitem de valent, vencerem segur. Som aquí i el destí canviarà a partir d'avui. El mal farem fugir. Per tu lluitarem. Cridant si vindrem. El món salvarem. Mai no ens rendirem. Un gran amor. I la mare que em diu, ni parlar-ne, vestida així no hi aniràs pas. I després m'ha dit, però que no t'has vist, se't veu el llombrigo. Però jo li he contestat, escolta, mare, però si tothom va vestit així ara, és la moda que es porta, i ella que... Calla un moment, és l'Ulric. Ostres, mira'l. Oh, nena, com es pot ser tan guapo? Hola, taps de bassa. No sou una mica massa petites encara per mirar els nois? És increïble, me'n donaria vergonya. Si encara us regalim una gota de llet del biberó per la galta. Sí, s'ho ha cregut. La molt idiota s'ha eixugat i tot. Què dius, Nicolà? Tu no l'hauries d'insultar. Els idiotes hauríeu de defensar-vos. A més, diria que us poseu el llistó massa alt. L'Ulric no està al vostre abast. Au, torneu a jugar amb les nines i pareu de somiar. A jugar? Però tu què et penses? Que perquè ets una presumida i una mica més gran només has de xiular i tots els nois ja et vindran corrent al darrere, eh? No m'ho penso, ho sé. No hi ha cap noi al col·legi que no vulgui sortir amb mi. Si vols, t'ho demostro. Hola, com va això? Mira qui hi ha aquí. La senyoreta Fums en persona. No parlava amb tu, fantasma. I doncs, Ulric, quan deixaràs de ser tan vergonyós ja et decidiràs a confessar-me que t'agrado, eh? No sóc gens vergonyós, jo. Al contrari, només sóc al·lèrgic a les presumptuoses. I en aquesta categoria, tu ets la campiona. Segur que us ha dit que és capaç de lligar-se qualsevol i té tota la raó. Mira la parella de qualsevol amb qui va sempre la noieta. Tranquil. Ostres, de gran dedica't a ensinistrar gossos. Això, fes acudits, demostra als teus amics que ets molt graciós. Però no sóc cega i sé com em mires quan ells no hi són. La pobra ja al·lucina. Ostres, parlant de gossos, he d'anar a donar el menjar al kiwi. Espera't, t'acompanyo. Tu no vens, Yumi? Ja ens veurem més tard. He dit a en Jeremy que el passaria a veure. Jeremy! Hola, Yumi, passa. Què fas? Treballo en un programa nou. És per predir catàstrofes. La idea és classificar desastres no naturals en una escala d'1 a 10. Quan el tingui acabat, l'introduiré a totes les pàgines web o xarxes d'informació, millor dit. Cada cop que el sistema detecti un desastre que superi el grau 5, m'informarà automàticament. I llavors què? Per mi serà molt més fàcil poder identificar un possible atac del Shanna. Ostres, que bé. Què rumies? Res. És l'Ulric. Tu creus que li agrada la Sissi? La Sissi? Au, va, què dius? Ostres, no ho hauria dit mai de tu, creu-me, però està gelosa, oi? Què? Que estàs boig? Com se t'acudeix que jo pugui estar gelosa d'aquella desgràcia amb potes? No diguis ximpleries. Menja més a poc, home. Sembles en Nicolà al menjador. Tu, no insultis el meu gos. El kiwi és molt més educat que aquell cap de soca. Tinc una idea que pot ser divertida. Què et sembla si a la nostra amiga Sissi li fem baixar els fums? No hi hauria res al món que em fes tanta il·lusió. Què se t'ha acudit, eh? Un missatge. Ets la més guapa de totes. Estic boig per tu. T'espero al cobert del jardí. Ha, ho sabia.
sé, però m'ha aparegut una mena d'ull al monitor. Les agulles de les vies no responen. Els trens estan fora de control. Has parlat amb els maquinistes? Amb la majoria, però els trens 3611 i el 9432 són completament automàtics. Si continuen així, xocaran i no els puc aturar. Són trens de càrrega, no porten passatgers. Quan falta per la col·lisió? 26 minuts, però el 3611 és un comboi especial que porta productes químics altament tòxics. Un últim retoc i el nostre programa ja estarà a punt. Au, llestos. Ara només és qüestió d'esperar que el nostre amic Xana tregui el caparró. Un virus molt potent i misteriós ha infectat la majoria de sistemes informàtics fa pocs minuts. Hi ha moltes infraestructures afectades i algunes són vitals. Bancs, sistemes de comunicacions, el metro, el control del trànsit aeri... El perill més imminent per això és la possibilitat que hi hagi una col·lisió entre dos trens. Tenim amb nosaltres en John Swam, que ens ofereix l'última informació. Gràcies, Helen. És cert, dos trens de mercaderia xocaran irremeiablement i un d'ells porta productes químics altament tòxics que, si s'escampen per l'atmosfera, poden provocar una catàstrofe mediambiental mai vista. John, no hi ha cap manera d'impedir aquest desastre? Cap ni una, per la senzilla raó que els trens responen a les ordres d'un ordinador i, per tant, estan fora de control ara. Només un miracle els podria aturar. Les autoritats estan considerant la possibilitat d'evacuar tota la població de la zona. Tu avisa l'Ulrich i l'Ot. Jo me'n vaig al laboratori per parlar amb la Elita i preparar les transferències. És la Yumi, Ot. Si l'agafem, ens descobrirà. Tens raó. Desconnectaré el mòbil. Però què carai fan? Au, va, no pot ser que no contesti cap dels dos. Jo sóc aquí, Ulrich. Però què és tot això? Què passa? La irresistible, sí, tens raó. Ni un gos pot resistir el teu encant. Hauria d'estar contenta, Ulrich. Ha pujat de categoria. El kiwi és molt millor que l'Hervé i en Nicolà. Ho sento, kiwi, però hem de marxar. Aquesta me la pagareu. Cap problema. Quan deixis de plorar, envia'ns la factura. Adéu. Au, kiwi, torna a casa. Va, torna a casa. Bon noi. Llàstima que no li hàgim fet una foto. Sí, imagina't la notícia al diari de la Mili i la Tamilla. La Sisi i el kiwi, un amor impossible. Em sembla recordar que les normes diuen que els animals estan prohibits al col·legi. I les normes hi són per complir-les. Elita, que em reps? Sí, treballava en el teu programa de materialització. Deixa-ho estar, no tenim temps ara. Tenim un greu problema. El Xan ha llançat un atac. Has notat res estrany? No, però ho aniré a investigar. Yumi, els has pogut localitzar? No, tenen els mòbils apagats, els estic buscant. On coi s'han ficat aquests dos? Au, fes nanes i no molestis més, tros de gos fastigós. Yumi, arribes tard. T'has perdut l'espectacle. La Sisi té un altre nòvio, tot i que jo el trobo molt baixet per ella, però s'estimen molt. Fa més d'un quart d'hora que vull parlar amb vosaltres. Moltes gràcies. Què? El Xana ha llançat un atac. D'acord, ja ho veig. És urgent. Ei, vosaltres!
Oh, no, ara no, com si no tinguéssim prou problemes. Què passa? És que ja no recordeu les normes del col·legi, No s'hi poden tenir animals. Sí, però no ens buscaràs problemes per un pobre gosset inofensiu, oi? Això li expliques al director. Vine amb mi. Encara ets més mala bèstia del que em pensava. No la suporto. Per què ho ha fet, això? S'ha venjat de vosaltres, però deixa estar això ara, no tenim temps. Anem, hi ha massa vides en perill. La situació continua invariable. Els 2 trens de mercaderies avancen sense control i unitats de l'exèrcit han començat a evacuar els habitants de la zona. I ara, altres notícies del país. La capital viu en un estat de paralització total. Els embussos provoquen el caos a tota la ciutat. La policia està desbordada i es veu incapaç d'actuar. A més, com que els sistemes d'alarma no funcionen... Alguna novetat, Aelita? Sí, Jeremy. He captat uns senyals de freqüència. Pel que sembla, la torre activada és al desert. Ara me n'hi vaig. Ei, on és Lot? És el despatx del director. En Jim ha descobert el kiwi. Molt bé, doncs. Prepareu-vos per sortir immediatament. De debò que ens hem de quedar aquí? Va, sisplau, Jim. Ja has sentit el director. Us quedareu a la sala de permanència fins que els teus pares vinguin a buscar aquest petaner. I no et perdré de vista en tota l'estona. Transfereixo l'Ulrich. Transfereixo la Yumi. Escanejo l'Ulrich. Escanejo la Yumi. Virtualització. Ja hi som, Jeremy. Transferència correcta. Tot en ordre. La Elita és aquí. Molt bé. Perfecte. No veig cap monstre. En sap res de Lot? Res. Li enviaré un missatge. I ara què faig, jo? Què? Has dit res? No res, però hauria de sortir a fora un moment. Els gossos tenen certes necessitats. No sé si m'explico. Ni parlar-ne. El que necessita és dormir. La torre és allà. Massa fàcil. Sí, sembla una trampa del Xana. Ei, Jeremy, tu veus res a la pantalla? No, res. Cap monstre per enlloc. Ei, Kiwi, va, desperta't. Vols una croqueta? Vols una croqueta d'aquelles tan bones? Què li ha picat, ara? T'ho he avisat. Si no me'l deixes treure fora, hauràs d'acabar agafant la velleta, Jim. Em prens per imbècil, Tu el que vols és esfumar-te així que siguis a fora. Jo? No ho faria mai, això. Molt bé, prou. No deixaré que un mocós em prengui el pèl. El trauré a passejar jo, el gos, i mentre sigui fora, tu no et mouràs de la cadira. Només queden 14 minuts perquè els 2 trens acabin xocant. I els recordem que un dels... Alarma! Us envolten 4 monstres! I on són? No els veig per enlloc.
Ulrich, sortiu d'aquí ara mateix. Perdeu massa punts de vida. Completament d'acord, però com ho fem? Volant amb les ales que no tenim? Hi ha unes roques a la dreta. Mireu de despistar-los allà. Yumi, emporta't la Elita, jo me n'encarrego. Però, Ulrich... No discuteixis, corre! Triplicació! Correu! Impacte! Què? Et penses decidir o no? Com va això, Jim? Treus a passejar el gosset? Molt bé, se t'ha acabat el temps. Tornem a dins. Com és possible? Ara no! Hola, m'he perdut la festa? Bona descripció. A l'Ulrich ja només li queden 10 punts de vida. I els trens de mercaderies? 8 minuts per l'impacte. Val més que t'espavilis. Impacte! Transfereixo lot. Escanejo lot. Virtualització. Telequinesi. Via lliure. Jeremy, ajuda'm! Aguanta, lot ja ve. Ben tornada al nostre món, Yumi. Ho sento, he fet el que he pogut. Aelita, no siguis boja! Però què fas? Surt d'aquí, corre! Molt bé, ja sabia que ho faria.
fletxa làser! Sí, just a temps. Retorna al passat, ara! Per fi estem sols, Ulrich, només tu i jo. Eh? Oh! Oh! Però Rebecca! Sí, sí, jo també t'estimo. Que què? Vols parar? Que t'has tornat boig o què? Però he rebut el teu missatge. T'espero al cobert del jardí. T'estimo, sí, sí. Quina gran exclusiva per la Mili i la Tamilla. Endevineu qui sortirà a la portada del diari del col·legi. Tu somies, gamarús, i t'asseguro que això et costarà molt d'explicar quan ho sàpiga el meu pare. Però sí, espera un moment. Això sí que sap greu. Hem vist com comença i acaba una gran història d'amor.